La Generalitat és el sistema institucional en què s'organitza políticament l'autogovern de Catalunya. Tal com indica el preàmbul de l'Estatut d'Autonomia, la Generalitat relaciona una història secular d'afirmació col·lectiva d'una identitat pròpia amb la construcció d'una societat democràtica avançada. Així, el nom de Generalitat evoca un òrgan medieval de caràcter político-administratiu i financer, denominat també Diputació del General, que representava els interessos de les Corts catalanes, el precedent remot del Parlament, i els defensava davant el rei i els seus oficials quan aquesta no estava reunida. Actualment, la Generalitat, com va succeir també durant la Segona República Espanyola, és el complex institucional de Catalunya, que comprèn bàsicament el Parlament, la Presidència de la Generalitat i el Govern. La Generalitat només engloba les institucions autonòmiques d'àmbit territorial català i resten fora d'aquesta denominació aquelles institucions i òrgans públics presents a Catalunya que depenen de l'Estat central, o bé les altres que deriven de l'autonomia local reconeguda per la Constitució, com les províncies i els municipis, o per l'Estatut d'Autonomia, com les vegueries, comarques i altres ens locals que les lleis determinin. Es tracta, doncs, del complex institucional que representa i per mitjà del qual s'exerceix l'autogovern dels catalans i les catalanes. L'Estatut d'Autonomia, d'acord amb el que preveia la Constitució a l'article 152.1, estableix que el president o presidenta de la Generalitat i el govern són responsables políticament davant del Parlament i es configura així el sistema institucional de la Generalitat segons el patró clàssic dels règims parlamentaris. El que caracteritza aquests règims és l'exigència que entre el Parlament i el Govern es creï i es mantingui un nexe permanent de confiança. En la formació del Govern, aquest vincle s'expressa mitjançant la investidura del president. Un cop elegit aquest i format el Govern, la continuïtat d'aquest nexe es verifica a través de diversos mecanismes de control del Govern per part del Parlament. La moció de censura a iniciativa del Parlament i la qüestió de confiança a iniciativa del Govern. En els sistemes parlamentaris, a més, és molt freqüent que, com a contrapès del control que exerceix el Parlament sobre el govern, aquest darrer pugui dissoldre l'Assemblea i convocar noves eleccions, la qual cosa constitueix, en principi i originàriament, una apel·lació directa als electors per resoldre el conflicte que pugui haver sorgit entre tots dos. Així doncs, l'Estatut d'Autonomia integra les prescripcions constitucionals i estableix la responsabilitat política del president de la Generalitat davant el Parlament, característica essencial del sistema parlamentari. Les relacions entre el Parlament i el Govern es regulen a partir del que estableix el capítol 4 del títol 2 de l'Estatut d'Autonomia i la Llei 13/2008 de la Presidència de la Generalitat i del Govern. S'estableix un sistema parlamentari en què els mecanismes d'exigència de responsabilitat política estan regulats amb detall i configurats de manera que afavoreixen l'estabilitat del govern. Un caràcter constructiu de la moció de censura que només es considera aprovada si la voten afirmativament la majoria absoluta dels diputats i de la qüestió de confiança que s'entén atorgada si el president o presidenta de la Generalitat obté la majoria simple dels vots emesos. El Parlament de Catalunya és l'Assemblea Representativa i Legislativa de Catalunya i, com a tal, aprova els pressupostos i impulsa i controla l'acció política del govern. El Parlament de Catalunya es compon d'una única cambra i la comprenen un mínim de 100 diputats i un màxim de 150, elegits per un termini de 4 anys per mitjà de sufragi universal, lliure, igual, directe i secret, d'acord amb l'Estatut i la legislació electoral. En l'actualitat, la cambra parlamentària està integrada per 135 diputats, dels quals 18 són elegits per la circumscripció de Tarragona, 17 per la de Girona, 15 per la de Lleida i 85 per la de Barcelona. Aquesta xifra de representants pot ser modificada mitjançant la Llei Electoral de Catalunya. L'article 58 de l'Estatut d'Autonomia reconeix el principi d'autonomia parlamentària, que inclou l'autonomia organitzativa, financera, administrativa i disciplinària. El Parlament gaudeix d'autonomia reglamentària, és a dir, pot dictar el seu reglament per regular la matèria parlamentària. També té autonomia financera, on estableix el seu pressupost, i autonomia administrativa, on actua autonòmicament en material de personal, de contractació d'obres, subministraments i serveis. El Parlament té la seva seu a Barcelona, al Parc de la Ciutadella, però pot fer sessions a altres indrets de Catalunya.
El reglament del Parlament de Catalunya va ser aprovat el 22 de desembre de 2005. La legislatura fineix per expiració del mandat legal en complir-se els 4 anys de la data de les eleccions. L'article 66 de l'Estatut indica que també pot finir anticipadament si no té lloc la investidura del president o presidenta de la Generalitat o per dissolució anticipada acordada pel president de la Generalitat. El primer supòsit fa referència a la impossibilitat del Parlament de crear una majoria parlamentària suficient per constituir el govern. En el procediment d'investidura del president, si transcorren 2 mesos a comptar des de la primera votació i cap candidat no ha obtingut la confiança del Parlament, aquest serà dissolt automàticament i es convocaran noves eleccions. El segon supòsit és la dissolució anticipada del Parlament decidida discrecionalment pel president de la Generalitat, en els termes que estableix l'article 10.c de la Llei 13/2008. Per ser elegit diputat del Parlament, cal ser ciutadà major de 18 anys, gaudir de la condició política de català d'acord amb l'article 7 de l'Estatut i reunir-ne les condicions exigides per la llei electoral i el reglament parlamentari, és a dir, prometre o jurar d'acatar la Constitució i l'Estatut i declarar, a l'efecte d'examen d'incompatibilitats, les dades relatives a la professió i als càrrecs públics. L'Estatut d'Autonomia diu expressament que la llei electoral de Catalunya ha d'establir criteris de paritat entre homes i dones per a l'elaboració de les llistes electorals. Per assegurar la independència i la llibertat del Parlament davant la resta dels poders públics, els diputats no estan sotmesos a mandat imperatiu i gaudeixen de 3 prerrogatives: la inviolabilitat, la immunitat i el fur. La inviolabilitat té com a objectiu garantir la lliure formació de la voluntat del Parlament, ja que permet que el diputat pugui expressar-se en la seva funció amb absoluta llibertat i impedeix que s'iniciï cap procediment jurisdiccional, penal o de qualsevol altra manera, que pugui comportar l'exigència de responsabilitats contra ell a causa de les seves opinions, manifestacions o vots expressats en l'exercici de la seva funció parlamentària, entenent per aquestes només les que es facin en actes parlamentaris o, per excepció, en actes exteriors a la vida de la cambra que sigui reproducció literal d'un acte parlamentari. La immunitat té com a objectiu la protecció del parlamentari davant les actuacions que puguin restringir-li la llibertat per motivacions polítiques. Així, durant el seu mandat, els diputats no poden ser detinguts per actes delictius comesos en el territori de Catalunya, excepte en el cas de delicte flagrant. El fur especial dels diputats consisteix en el fet de que, pels actes delictius comesos en el territori de Catalunya, és competent per determinar-ne la inculpació, la presó, el processament i el judici al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Fora del territori de Catalunya, la responsabilitat penal és exigible en els mateixos termes davant la Sala Penal del Tribunal Suprem. Aquesta última prerrogativa atorga una protecció especial al parlamentari pel fet de que l'òrgan encarregat d'enjudiciar-lo gaudeix d'una alta qualificació. L'article 59 de l'Estatut estableix que el Parlament ha de tenir un president o presidenta, un òrgan unipersonal de govern institucional que té la representació de la cambra, i a més, una mesa, un òrgan rector col·legiat del Parlament, integrat pel president, 2 vicepresidents i 4 secretaris, que és el centre decisori pel que fa al govern institucional del Parlament. El Parlament té una diputació permanent, presidida pel president o presidenta del Parlament i formada per 23 membres en proporció a la representació de cada grup parlamentari, a la manera d'un Parlament reduït, que garanteix la continuïtat dels treballs parlamentaris durant el període en què el Parlament no és reunit en els períodes entre sessions, quan ha finit el mandat parlamentari o quan ha estat dissolt. En cas de finament de la legislatura o de dissolució del Parlament en el mandat dels diputats que integren la Diputació Permanent, és prorrogat fins a la constitució del nou Parlament. En el Parlament es formen els diferents grups parlamentaris en els quals s'han d'agrupar necessàriament tots els diputats. Cada partit o coalició només pot formar un grup parlamentari, que ha de tenir un mínim de 5 diputats amb excepció del grup mixt, que és on es reuneixen els diputats que no poden constituir un grup parlamentari propi. La rellevància especial dels grups parlamentaris en els parlaments contemporanis s'evidencia amb la creació d'un òrgan específic, la Junta de Portaveus, integrada pels portaveus designats per cada grup, que té, entre altres funcions, la d'acordar amb el president o presidenta de la cambra l'ordre del dia de les sessions, la qual cosa vol dir que són els grups parlamentaris els que defineixen què es debat, quan es debat i, en molts casos, com es debat. El Parlament funciona en ple,
és a dir, constituït per tots els diputats, o en comissions, la composició dels quals reprodueix proporcionalment la de la cambra. Aquestes poden ser permanents o no. El Parlament es reuneix anualment en 2 períodes ordinaris de sessions, de l'1 de setembre al 31 de desembre i del 15 de gener al 31 de juliol. El Parlament es reuneix en sessions ordinàries i extraordinàries. Les sessions extraordinàries són les que es fan fora dels períodes de sessions. Són convocades pel president o presidenta del Parlament, per acord de la Diputació Permanent, a proposta de 3 grups parlamentaris o de la 4ª part dels diputats, o bé a petició de grups parlamentaris o de membres que en representin la majoria absoluta. També es reuneix en sessions extraordinàries a petició del president o presidenta de la Generalitat. L'acord o la petició ha de proposar un ordre del dia per a la sessió extraordinària sol·licitada. L'Estatut d'Autonomia assigna al Parlament 4 grans funcions: la funció representativa, la legislativa, la funció de creació i control de govern i la funció de participació en l'activitat dels òrgans centrals de l'Estat. Pel que fa a la funció representativa, l'article 55 estableix que el Parlament representa el poble de Catalunya. El Parlament, doncs, com a titular de la sobirania popular, representa el poble de Catalunya i d'aquesta funció deriva la legitimitat de tot el sistema democràtic representatiu. La funció representativa del Parlament implica un reforçament de la posició d'aquest davant la resta d'institucions de la Generalitat, tant des de la perspectiva política, que li permet exigir la responsabilitat del president o presidenta de la Generalitat i del govern, com des de la perspectiva jurídica, que permet que les normes emanades del Parlament, les lleis, només puguin ser controlades pel Tribunal Constitucional i no pels òrgans jurisdiccionals que integren el poder judicial. Vinculada en certa mesura a la funció representativa, s'ha atribuït als parlaments una funció electiva, mitjançant la qual la cambra participa en la designació i el nomenament dels càrrecs públics. Així, el Parlament elegeix el síndic de greuges, proposa el nomenament de 2/3 parts dels membres del Consell de Garanties Estatutàries, els 7 síndics que integren la Sindicatura de Comptes i altres membres d'ens públic de caràcter institucional, com seria el Consell de l'Audiovisual de Catalunya. D'acord amb l'Estatut d'Autonomia, el Parlament exerceix la potestat legislativa mitjançant l'elaboració de lleis que seran publicades en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya i només tindran efectes dins l'àmbit territorial català. Les lleis del Parlament, des d'un punt de vista jeràrquic, són iguals a les de les Corts Generals de l'Estat i, de la mateixa manera que aquestes, des d'un punt de vista de la competència, tenen limitades les matèries sobre les quals poden actuar. Dins la funció legislativa, cal incloure, malgrat que sigui especificada de manera diferenciada a l'article 55, l'aprovació dels pressupostos de la Generalitat, que no deixa de ser una llei com les altres, però amb algunes peculiaritats importants, és a dir, la iniciativa es reserva al govern i té preferència en la tramitació, entre altres especificitats procedimentals. I també les lleis de desplegament bàsic de l'Estatut, que són aquelles que regulen directament certes matèries rellevants de l'autogovern de Catalunya i que requereixen el vot favorable de la majoria absoluta del ple del Parlament. La primera tasca de qualsevol Parlament és crear una majoria parlamentària que doni suport al govern. Així, d'acord amb l'article 152.1 de la Constitució, l'Estatut d'Autonomia estableix que el president o presidenta de la Generalitat ha de ser elegit pel Parlament entre els seus membres. També s'encomana al Parlament la funció d'impuls de l'acció política i de govern, que s'identifica amb les manifestacions de voluntat del Parlament que assenyalen els grans objectius de la política de la comunitat i l'orientació del govern de l'administració, tot indicant quines són les finalitats i quins són els mitjans més adequats per aconseguir-les. Així mateix, també correspon al Parlament el control polític del govern i de l'administració, a través de mecanismes ordinaris, com el de debats generals, les interpel·lacions, les preguntes, les compareixences i les sessions informatives dels membres del govern. A més, també mitjançant els mecanismes extraordinaris de control, com ara la moció de censura o la qüestió de confiança. El Parlament també exerceix diverses funcions en relació amb alguns dels òrgans centrals de l'Estat. Així, el Parlament pot designar els senadors autonòmics que corresponen a Catalunya, que actualment en són 8, sol·licitar a l'Estat la transferència o delegació de competències no assumides per l'Estatut i sol·licitar a les Corts Generals el desplegament legislatiu de les lleis marc dictades per l'Estat. Demanar al govern l'adopció d'un projecte de llei o trametre a la mesa del Congrés una proposició de llei, nomenant una comissió de màxim 3 diputats per defensar aquesta iniciativa legislativa
i interposar davant el Tribunal Constitucional un recurs d'inconstitucionalitat o un conflicte de competències. El poder executiu de la Generalitat correspon a dues institucions bàsiques estretament relacionades, que són el president de la Generalitat i el govern. La regulació estatutària és breu i el desplegament legal es troba fonamentalment a la Llei 382 i 1389. El president de la Generalitat té la més alta representació de la Generalitat. Ha de ser elegit pel Parlament de Catalunya entre els seus membres per majoria absoluta en primera votació o per majoria simple al cap de 48 hores. Un cop investit de la confiança del Parlament i nomenat pel rei, el president de la Generalitat ha de nomenar els membres del seu govern. El president ocupa un lloc preeminent al si del poder executiu perquè, a més de tenir importants funcions pròpies, dirigeix l'acció del govern. La llei 382 va reforçar la posició del president en establir que, entre altres funcions, li corresponia nomenar i cessar lliurement els consellers i presidir el govern. El president de la Generalitat té atribuïda una triple vessant. És el cap del govern, el president de la Comunitat Autònoma de Catalunya i el representant ordinari de l'Estat a Catalunya. El nucli fonamental de les funcions del president de la Generalitat es troba en les que li corresponen com a cap de govern, la direcció i coordinació de l'acció política del govern. Les principals atribucions que inclouen aquestes funcions són establir les directrius generals de l'acció del govern i assegurar-ne la continuïtat, nomenar i separar els consellers, convocar i presidir les reunions del govern i coordinar els programes legislatius del govern. Com a representant suprem de la Generalitat, correspon al president mantenir les relacions amb les altres institucions de l'Estat i les seves administracions, signar els convenis i els acords de cooperació, convocar eleccions al Parlament i nomenar els alts càrrecs de la Generalitat. Aquestes atribucions tenen un contingut formal i protocolari. Amb aquesta representació suprema es pretén simbolitzar la unitat de la Generalitat com a conjunt d'institucions d'autogovern. El president o presidenta representa la Generalitat en les accions externes i internes, en què aquesta actua com a únic subjecte polític. L'atribució de la representació de l'Estat a Catalunya es basa en una concepció àmplia de la noció de l'Estat, segons la qual no hi ha contraposició entre les comunitats autònomes i l'Estat, perquè les comunitats autònomes són Estat i, en conseqüència, quan no hi ha el rei, com a cap d'Estat, el representant ordinari de l'Estat a la comunitat autònoma és el seu president. Com a representant ordinari de l'Estat, correspon al president promulgar en nom del rei les lleis, els decrets llei i els decrets legislatius de Catalunya i ordenar-ne la publicació, ordenar la publicació dels nomenaments dels càrrecs institucionals de l'Estat a Catalunya, demanar la col·laboració de les autoritats de l'Estat que exerceixen funcions públiques a Catalunya i les altres funcions que determini la llei. El càrrec de president de la Generalitat és incompatible amb qualsevol activitat privada o pública que no derivi d'aquest càrrec, igual que els consellers, però amb l'única diferència que els consellers no han de tenir necessàriament la condició de diputat i el president sí que ho ha de ser en el moment de ser elegit. L'article 68 de l'Estatut defineix el govern com l'òrgan superior col·legiat que dirigeix l'acció política i l'administració de la Generalitat i exerceix la funció executiva i la potestat reglamentària, és a dir, la facultat d'aprovar normes jurídiques subordinades a la llei, que és una de les atribucions més importants de qualsevol executiu, d'acord amb l'Estatut i les lleis. El govern es compon pel president de la Generalitat, el vicepresident o conseller primer i els consellers. L'article 69 disposa que el president de la Generalitat, per decret, pot nomenar i separar un conseller primer i donar compte al Parlament en cas de realitzar aquesta gestió. A més de les competències, que poden ser delegades pel president o presidenta, té competències pròpies, d'acord amb el que estableix la Llei 13/2008, de la Presidència de la Generalitat i del Govern. Per tot això, es crea el Departament de la Vicepresidència i preveu que el conseller de la Vicepresidència substitueixi el president en cas d'absència o impediment. L'article 70 de l'Estatut sobre l'Estatut personal dels membres del govern estableix que el president de la Generalitat i els consellers, durant els seus mandats, gaudeixen de dues prerrogatives, la immunitat i el fur especial, en els mateixos termes que hem vist per als diputats del Parlament.
Tanmateix, la participació del govern en la producció de normes jurídiques no s'exhaureix en l'exercici de la potestat reglamentària, perquè, a més de tenir iniciativa legislativa, el govern pot dictar normes amb rang de llei, que serien els decrets legislatius, que és una facultat reconeguda a l'article 63 i que necessita la delegació prèvia atorgada pel Parlament, i en cas de necessitat extraordinària i urgent pot elaborar decrets llei. És suficient per la seva eficàcia i entrada en vigor la publicació en el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya dels actes, disposicions i normes que emanen del Govern o de l'Administració de l'Estat. L'article 74 recull la responsabilitat solidària del president de la Generalitat i els consellers davant el Parlament, sense perjudici de la responsabilitat directa de cadascun. En definitiva, el govern té un doble caràcter: òrgan de direcció política i òrgan de direcció administrativa. L'Administració de la Generalitat, segons l'article 71 de l'Estatut, és l'organització que exerceix les funcions executives atribuïdes a la Generalitat, serveix amb objectivitat als interessos generals i actua amb submissió plena a les lleis i al dret. L'Administració de la Generalitat s'estructura en departaments, que són les unitats en què s'organitza el govern. Els principis que informen la seva actuació són els de coordinació i transversalitat, per tal de garantir la integració de les polítiques públiques, i ha d'actuar d'acord amb el principi de transparència amb la finalitat de que la ciutadania pugui avaluar-ne la gestió. Finalment, l'Estatut indica que l'Administració de la Generalitat exerceix les seves funcions al territori d'acord amb els principis de desconcentració i descentralització i remet al desplegament legal la regulació de la seva organització i de l'estatut jurídic del personal al seu servei. L'article 72 incorpora els òrgans consultius del govern, que són la Comissió Jurídica Assessora, que és l'alt òrgan consultiu del govern, i el Consell de Treball Econòmic i Social, que és l'òrgan d'assessorament en matèries socioeconòmiques, laborals i ocupacionals.